El Mercat Segarra torna a obrir les seves portes totalment remodelat. Al nou mercat guanyen espai, il·luminació i comoditat tant per als paradistes com per als clients. Era un mercat molt antic i estava molt descuidadet i llavors ara amb el canvi li han rentat la cara i està molt bé, molt bé. Molt il·luminat, es veu tot nou, les parades han quedat precioses totes, totes. És una passada com està quedant tot això i és que a mi m'agrada molt. La parada nostra, sobretot, és la que més m'agrada, junt amb unes quantes que són sobretot algun pollero i això que li agrada molt xula. I no sé, tinc il·lusió, tinc molta il·lusió. Aquesta inauguració permetrà que la ciutadania tornin a fer les seves compres a la ubicació original del mercat, ja que durant els mesos que han durat les obres, els paradistes han mantingut l'activitat a una carpa provisional al passeig de Llorenç Serra. És un dia molt especial per la ciutat de Santa Coloma, especialment pel barri del centre i pel conjunt de paradistes del Mercat Segarra. Té un component molt entranyable per tots nosaltres. Les nostres àvies venien a comprar aquest mercat, és a dir, la plaça de Santa Coloma, i la veritat és que avui fa molt de goig veure tanta gent disfrutant-lo i fent ciutat, al voltant del comerç local, que és el nostre actiu econòmic. Mira,